sigut això? Que hi ha algú? Sigues lo que sigues, t'ordeno que sortigues ara mateix del meu armari. Gràcies, Estela! M'has salvat la vida! Gràcies a tu! Però què fas? Per què em pegues? En quin dret has entrat a la meva habitació i com saps el meu nom? És cert, disculpa. Soc en Peter Pan i vinc del país del món perdut, on els xiquets i xiquetes no són mai grans. Encantada, Peter Pan, però encara no m'has dit què fas a casa meua i com saps el meu nom? Ens vigila, Estela, és molt perillosa. Qui? Qui mos vigila? Què passa? Malèfica. Malèfica? Sí, la vella amargada del món de la princesa Aurora. Vol acabar amb el món màgic. El món màgic? No m'havia dit que em faries tantes preguntes. Trobo que torno al llit a dormir. Tot deu formar part de la meva imaginació. Ho entenc. Deu ser difícil de creure. A Wendy li va passar el mateix quan la vaig visitar per primera vegada a Londres. Veure Peter Pan no es fa tots els dies. Va, Peter Pan, no em facis riure i digues la veritat. Què fas a casa meua? M'agrada la teva habitació, és molt bonica. Peter Pan, no et facis el dissimulat i contesta la meva pregunta ara mateix. Disculpa, per mi també és complicat vindre al món real i confiar en una xiqueta que no conec de res. Efectivament, si no ens coneixem de res, per què hauríem de confiar l'un en l'altre? Perquè tu ets Estela. Gràcies, des de que has arribat tu començo a dubtar de tot. Fa dies que s'està planejant el nostre final. Malèfica ha robat la màgia més poderosa dels nostres mons. Jo, després de molts de dies vigilant el seu amagatall, he pogut recuperar algun dels fragments, però m'ha descobert, Estela, per això he vingut. No entenc res. I què tinc a veure jo en això? Què puc fer? Tu ets la clau, Estela. Sols tu podràs acabar amb la foscor dels malignes i ressorgir la veu dels mons. Està bé, jo sóc la clau, però d'on t'has tret esta locura? No tenim temps. Malèfica ja sap que jo sóc aquí. Si triguem massa acabarà amb tot. Disculpa, Peter, però serà millor que tornis al teu món. El mag Merlí em va dir que et digués aquestes paraules, que tu ens ajudaries, que tu ens Però, salvaries. Peter, jo sóc una xiqueta normal i corrent. No tinc màgia, no formo... El mag no s'equivoca mai, Estela. Alguna cosa has de poder fer. Ho sento, Peter, però s'equivoca. No us puc ajudar. Serà millor que marxis. Sóc un geni molt genial, vinc aquí fins al final. Vinc aquí, tu m'has cridat i aquí estic per ajudar. Ja em pots dir què està passant aquí, perquè he tingut que venir. M'has dit que li havies de dir el secret del mag Merlí. No s'ho creu! Estela i Peter Pan, voleu algo en especial. Estos junts trobarem un bon plan, no hi ha un geni tan genial. Hem d'acabar amb el mal, per això necessitem. Tu ets la clau i junts podrem, no hi ha un geni tan genial. Tu podràs acabar amb el pla, per això, Estela, t'has d'afanyar. El geni i Peter Pan t'animem a seguir, perquè si no al final ja està aquí. Estela i Peter Pan, voleu algo en especial. Estos junts trobarem un bon plan, no hi ha un geni tan genial. Da-da, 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 dubi-dubi-dubi, tu, ara ja ho tens clar. Ara dir-li tu, i així aprendràs com has d'actuar. M'ajudes? I tant que sí, amic meu! Per això he vingut fins aquí, per ajudar-te! Estela i Peter Pan, voleu algo en especial. Estos junts trobarem un bon plan. No hi ha geni tant, no hi ha geni tant. No hi ha geni tant, no hi ha geni tant. No hi ha geni tan genial. No hi ha geni tan genial. Ha! Disculpa, Peter, però feia tant de rato que m'estava esperant allí dins que m'he quedat adormit dins de la làmpara. Ui, mare Déu meu.
És ella? Ara sí que estic somiant. Sembla que sí, Ja li ho has explicat tot. quasi tot. I el del mag Merlí també. Sí, però crec que no s'ho ha acabat de creure. Normal, el mag Merlí està com una cabra, però ja ho saps, hem de seguir les seves indicacions al peu de la lletra. Ara veig que el cop que em vaig pegar ahir és més fort del que em pensava. Ai, pobreta! Ja sé el que li passa. Pensa que és un somni, que tot és mentira. Oh, però és que al meu noi també li va passar el mateix, Veuen una miqueta de malla i els hi tremolen les cames. Jenny, si no arribes a aparèixer em fa tornar a l'armari de cop. No pensava que estigués així de malament. Peter Pan, el geni d'Aladí. Que falta algú més en esta festa? Xiqueta, si no mos escoltes, no hi haurà ningú més per a vindre. És que sou tan reals? Un momentet, Estàs segur que no t'has equivocat de casa? No la veig preparada? No, estic segur que és ella. Està bé? Da, dubi. Estos són els fragments del llibre dels Mil Mons. Els vaig poder recuperar de l'amagatall de Malèfica abans d'arribar aquí. Ai, sí, el vell tenia raó. Ho sabia, no es podia equivocar, ella és la clau. Què passa? Que el vostre món és màgic sàpiga llegir? Ui, quina feinada mos donarà. A veure, Estela, carinyo, el màgic no és saber llegir. El màgic és poder veure el que hi ha als fragments. Fins ara només ho ha pogut fer el mag Merlí durant tots aquests anys. Ja, tinc poders mentals, no? Jenny, me penso que se'n riu de nosaltres. Sí, em penso que sí. Però que no veu res? Res de res. Mira bé, Negatiu. serà veritat? No tenim temps, Estela, Malèfica. Té pres el mag Merlí amb la seva màgia. L'únic amb poder suficient per restablir els nostres mons. Ara, tot està a les teves mans. Sí, nosaltres t'ajudarem, però has de creure per poder fer-ho. D'acord, diem que jo hi crec i que tot el que m'esteu dient és veritat. Què hauria de fer? Sabia que ho faries! Peter, no cantes victòria, tranquil. Per poder aturar Malèfica has de sentir i comptar tot allò que veus a les pàgines que he pogut recuperar. Sentir? Sí, Estela, si no ho sents amb el cor, no tindrà efecte. Intenta-ho. Aquí tenim el lladre de Peter Pan i l'inepte geni d'Aladín. Massa tard, Malèfica. Tenim els dos ingredients que necessitàvem. La xiqueta i algunes de les pàgines per recuperar els nostres mons. Heu estat ràpids, Peter Pan, però recorda, jo no sóc Garfi, no m'assustes. Aquí no ens pots fer res. Els teus poders no funcionen. Ja ho sé, xiquet malcriat. Si els tinguesses, no estaries aquí. L'agafo abans de que mos porte problemes. A veure, disculpa senyora, però com pot veure, aquesta nit ja en som prou a la meva habitació. Així que faci el favor de marxar per on ha entrat. Vigila, Estela. Una màgia tan poderosa podria fer-te mal. Aquí l'única que mos pot fer mal ets tu, així que no t'ho repetiré més. Vés-te'n d'aquí ara mateix. Quin caràcter! Ideal per a formar part del meu pla. Aquí no ens pots fer res. Recorda que es perd tota la màgia al món real. Que no ho veieu? No creu amb la màgia. No creu en vosaltres. No té suficient poder. Nosaltres estem aquí per ajudar-la, i per a que tot això que acabes de dir tu no passe. Bruixa! Mira, feu el que vulgues. Jo torno al meu món abans de que sigui massa tard. Vigila, Estela! Confiar en uns xiquets per a salvar el món. Esteu bojos! No puc fer-ho! Estela, has sigut molt valenta plantar-li cara malèfica. Per algun motiu que encara no sabem, has estat elegida per Merlí. Tu, entre tantes d'altres persones del món, clar que ho pots fer. Peter té raó. Tu ets la clau. Ens tens a nosaltres. Estem segurs de que ho podràs fer.
Però m'ajudareu? I tant que sí! Per això hem vingut fins aquí, per ajudar-te. D'acord. Faré tot el que estigui a les meues mans. Si heu vingut fins aquí, deu ser per algun motiu. Vos ajudaré. Malèfica no es quedarà de braços cruzats. Deu estar preparant alguna cosa per aturar-nos. El seu món va desaparèixer ahir i sols ell es va poder escapar. Sí, Yasmín i Aladín i totes les persones d'Àgrava van desaparèixer sense poder fer res. Aquella maleïda bruixa me les pagarà. Vos ajudaré. Mira, aquí, entre els fragments que ha recuperat el Peter, aquí deu estar el tros del meu món. A veure... Sí. Aquí està. És que saps què passa? És que el meu noi no pot viure sense mi, per això porto tanta pressa. El noi? Sí, Aladín, el crida sempre el meu noi. Mira, aquí. Aladín, el lladre d'Àgrava. A veure. Sí, és veritat, va tindre alguns problemes amb la justícia, però res important, és un bon noi. A veure, necessito una mica d'espai per concentrar-me. Sí, perdona, tot teu. Està bé, tranquil. Aladín, després d'aconseguir la làmpada màgica del geni i ja vestit amb les gales de príncep Ali, sobrevola el palau d'Àgrava per enlluernar la princesa Jasmine. Jo vaig aconseguir que fos un príncep de veritat. Aladín era considerat una rata de carrer. Perdoneu, està bé? La princesa Jasmine, veient Aladín pel damunt del seu palau, surt de la seva habitació i veu com s'aproxima el polit príncep, que a la vegada la convida a pujar sobre la seva catifa màgica. Mira. Vols conèixer un món nou, on podria ser lliure. Vine amb mi, decideix, te volarem a un nou futur. S'obriran els teus ulls, miles de meravelles, envoltats per estrelles, entre els núvols viatjarem a un món millor, un món feliç, ple d'il·lusions, ningú ens aturarà, haurem trobat allò que tant buscàvem. Un món millor que mai no havia imaginat. Avui he despertat i m'he adonat que junts podem trobar un món millor. Junts podem trobar un món Lluna i sol millor. s'han trobat, és de nit o és de dia, sóc com el vent que ens guia, tot el mar vull travessar, un món millor. Agafar-te la mà, Anar volant que fins baixant l'horitzó, sóc un estel fugaç, no puc tornar a un palau que viu d'esquena a un món de l'amor i amistat. on no hi ha Ets la força que em falta, junts el el podem trobar molt aviat. Deixa'm descobrir aquest món amb tu. Oh! On està el vestit que et vaig donar? No l'hauràs perdut, no? Em sembla que alguna cosa no ha funcionat. No, Jenny, jo recordo que el portava posat, però... Tranquil, Aladín, recordo perfectament qui ets. Aquell noi que corria en busca de menjar per Àgrava i del qual em vaig enamorar fa molt de temps. Sí? Quina sort. Pensava que tot havia tornat al principi.
Segur que en trencar-se les pàgines del llibre dels Mil Mons, algun dels personatges no tornen igual que abans. Mentre només hagués sigut això... Bé, però l'important és que els meus nois estan aquí. Que content estic de... Oi, per cert, on està el mico aquell ple de puces que sempre van tu? És veritat? On s'ha degut ficar, abu? I la catifa màgica? Tranquils, han degut aparèixer al vostre món. Millor, perquè aquella catifa plena de pols i el mono aquell que sempre va emprenyant per allí només mos porten problemes. Jenny! Encara que no t'agrade, ells també són els nostres amics. Està bé, perdoneu. Qui és aquesta noia que desprèn tanta màgia? Estela, encantada. Gràcies a ella esteu aquí. Ella recuperarà els nostres mons. La malvada malèfica ho ha esborrat tot. Heu de tornar al vostre món. Malèfica, no tardarà que Estela us ha fet vindre. Tranquils, si vam poder amb Jafar, penseu que no podrem amb aquesta malèfica? Macho valent, sí senyor. Malèfica? Sí, ho sabia. Aquesta senyora va visitar el palau fa molt de temps. Com? I no mos havies dit res? Un matí, mentre caminava pel palau, Jafar, que encara era bici del meu pare, es va citar amb aquesta senyora de gran cornamenta. Si no recordo malament, la cridava... Malèfica? Sí, que més, vinga, va, que no tenim tot el dia. Jafar li va entregar un pergamí i com si fos un somni va desaparèixer de cop. Però qui va desaparèixer? Jafar, el pergamí, malèfica, qui? Malèfica. Jo li vaig explicar al meu pare, però no li va donar molta importància. I bé, no vaig pensar que fos redolent, però estic segura que aquests dos no porten molt bones intencions. Efectivament, Jasmine, ja fa temps que s'està planejant el nostre final. No ho aconseguiran, Peter! Nosaltres ho evitarem, Ara ja no mos agafarà desprevinguts. Jenny, torna a casa amb ells. Has de protegir Agra i tot el que l'envolta. Jo em quedaria amb l'Estela. Però estàs segur? I si torna malèfica, què? Tranquil, Jenny, no mos podrà fer res. Ara, Estela, ja hi creu. Gràcies per tot, amic meu. Està bé, però això sí, recordeu, us dec un desig quan recupera els meus poders. Estela, ets una xiqueta molt valenta. Gràcies, Peter. Agra bastant deute amb tu, Estela. Gràcies per tot. Salveu els nostres mons i impediu que Malèfica aconseguís fer el seu propòsit. Vinga, va, nois, que farem tard. Hem de continuar, no? Sí, però mos hem quedat. A veure... Aquí. No sé com em dic, ni tampoc hi soc, ni un lloc de màgia i vols de verins, algun pot dir qui soc, què faig aquí, dieu-me qui soc. Recordo que m'agraden els gossets, amb taques si pot ser molt suavets. No puc recordar més, ha estat tot al revés. Algú pot ajudar a saber el meu nom. No sé com em dic, tampoc ni qui soc. Un lloc de màgia i vols de perills. Algú pot dir qui soc, què faig aquí. Dieu-me qui soc. Què sabeu qui soc? Sabeu qui soc? Sabeu qui soc? Sí? Cruella de Vil. Què faig aquí? Qui soc? Lo que ens saltava. Una xalada que no sap ni qui és. Estic segura que hem sigut nosaltres. La màgia ha digut alterar els diferents personatges. Oi, màgia? Personatges? Oh, sí. Jo em dic... No ens podem fiar. Esta dona és més dolenta que la tinya. Que vosaltres sabeu qui sóc? No? No. És que no recordo què estava fent ni d'on vinc. No recordes res de res? No. Et faré una pregunta senzilla. T'agraden els animals de companyia com, per exemple, no sé, els gossets? Ai, los gossets. Peter? Adoro els gossets. I ara què ve esta pregunta? Després t'ho explico. Ho recordo tot en blanc i negre. Està perduda?
Si realment és així, aquesta Cruella no és la que coneixem. I ara què fem en ella? Benvinguda! Anita. Anita? Anita? Sí. Per què us sorpreneu tant? Et dius Anita. Ah, i que Anita? Bueno, i vosaltres sabeu què estic fent aquí? Recordo que estava sentada en un lloc molt fosc i amb una humitat. Parla de la presó. Volia acabar amb el ser un dàlmates. Quin horror! Però tranquil·la, tinc la solució. Escolteu, jo crec que estic aquí serà per alguna cosa. I a mi em sembla que vosaltres ho sabeu. Efectivament, estàs aquí per ajudar-nos. Ah, ajudar-vos? Ai, vosaltres direu? Necessitem que vagis a un lloc molt paregut al que recordes i que ens portes un llibre gran i molt bonic que és sobre d'una pedra de color negre. Si ho fas, et recompensarem fent que recuperis tota la memòria. Un momentet, Peter, estàs... Ho faràs? Home, si dius que així recuperaré la memòria, aniré on calgui. Em vas ara? Tot preparat. Un vell amic t'esperarà a l'altra banda de l'armari. Ell t'acompanyarà fins a entrada. Però tu... Vull dir, Anita, ho podràs ser. Me'n vaig i tornaré quan abans millor. Tinc que ordenar una mica les meves idees. Gràcies, amics desconeguts. Aquí Tornaré l'esperem. quan abans millor. Adeu. No em sembla bé el que has fet. Què he fet? Enganyar-la? Perquè és Cruella de Vil. I què, Peter? No sap com se diu, no sap on viu, no sap res i tu vas i l'envies al cau de Malèfica al pitjor lloc on pot anar. Ella és una mala persona! I què, Peter? Tothom ha de tenir una segona oportunitat. És veritat, perdona, no ho havia pensat. No ho dubtis, Peter, això mos passa la factura. I si ens porta el llibre? Jo no el vaig poder recuperar. En ella ho podem aconseguir sense jugar-nos res. Ah, sí? I si ets tan valent, per què no has anat tu? Per què no has anat tu i els teus amiguets? Què ha passat, Peter? Els teus poders, Estela, no t'has de ficar nerviosa. La línia entre el bé i el mal està molt a prop. Peter, si us estic ajudant és per a fer el bé i no el mal. M'has de prometre que no tornarem a posar ningú més en perill, sigue qui sigue. Te ho prometo, perdona'm, és que tinc unes ganes de recuperar el llibre. Et comprenc perfectament, Peter, però pensa, sempre hem de seguir pel camí del bé. D'acord, però on mos havíem quedat? Continuem. Aquí, Arendelle, regne de les princeses Anna i Elsa. Avui és el dia de la coronació. Anna espera amb impaciència aquest fantàstic dia. Per fi, podrà veure la seva germana. Elsa, amb la por d'amagar els seus poders, fereix a la seva germana. Plena de tristor, corre cap al bosc enmig de la tempesta, augmentant cada vegada més la màgia que porta dintre. Anna no la pot aturar. La neu de nit té un to més bonic, no hi ha traces, tot és blanc. D'un regne aïllat del món, en soc reina aquest instant. El vent fereix la nit per dins la tempestat. He acabat fugint tot i que he lluitat. No els vull a dins, no els vull a mi, porta't bé, sempre me deia a mi. Guarda-ho, no ho pot saber ningú, ja ho sap algú. He vingut per lluitar, per intentar-vos ajudar. He vingut per lluitar, perquè no ho puc amagar. Sóc aquí, s'alça un nou matí, deixa el vent cridar. El fred a mi no m'ha fet mai temor. És curiós com la
Què ha passat? Per què em noto com si estigués al cos d'Elsa? Com? Elsa? Sí, jo sóc Anna, la germana de la princesa Elsa. Ha fugit del palau en direcció al bosc. Això que acabo de cantar són els seus sentiments, no els meus. Ara podem confirmar que alguna cosa està passant. I em podeu dir què faig aquí? Per què em noto com si estigués al cos de ma germana? Tranquil·la, ho arreglarem tot, però Malèfica ha robat... Malèfica? Jo la conec. La coneixes? Sí, va vindre al nostre regne fa molt de temps. Ens va dir que ens ajudaria i que podria curar la meua germana. No us podeu fiar, Malèfica ve del món d'Aurora, on va intentar acabar amb ella i tot el que l'envoltava. Anna, esta bruixa ha robat el llibre dels 1000 mons. El llibre dels 1000 mons? Em sona molt, el custodiava un mag, Merlí. Efectivament. I per què noto esta foscor dins meu, com si tot s'apagués? Què passa? Què et passa? Trobo que hauria de tornar al meu món, perquè Elsa és la meva única família. Sé el que sents, Anna. Campaneta i els nens perduts són tot el que tinc. Si els hi passés alguna cosa, no sé què faria. Com? Campaneta i els nens perduts també van desaparèixer? Els nens perduts els trobo a faltar. No sé on són i els vull ajudar. Segur que tots tindran temor. Ajuda'm a arreglar el meu món. Els nens perduts els trobo a faltar. No sé on són i els vull ajudar. Segur que tots tindran temor. Ajuda'm a arreglar el meu món. El meu cor sempre està i jo els ajudaré. Passi el que passi, per ells sempre estaré. El meu cor sempre està i jo els ajudaré. Passi el que passi, per ells sempre estaré. Peter, ara comprenc tota la teva preocupació per recuperar el món màgic. Ells i l'abadejo el Garfi eren la meva única raó de ser. T'entenc perfectament. Des de que els meus pares van desaparèixer, Elsa va formar la meva única família. Anna, has de tornar al teu món. Allí segur que es restablirà tota la màgia. Anna, entra a l'armari. És la porta al món màgic. Moltes gràcies, amics. Espero que pugueu arreglar este enrenou el més aviat possible i pareu molt de compte en la màgia. Mai ens ha fet bé, sigue quina sigue. Adeu. Què ha volgut dir això? No saps la seva història? No. La germana d'Anna controla el gel amb una estranya màgia. Per culpa d'aquest fet, sempre han estat separades. Anna odia tot el que estigui relacionat amb la màgia. Però tranquil·la, tot s'arreglarà. Ella encara no sap, però tornaran a estar juntes. Clar, si s'arregla el seu petit problema de personalitat. Peter, ens hem d'afanyar. Cruella encara no ha tornat i no pot ser la nostra única alternativa, però tinc la sensació de que si continuem encara es pot embolicar més tota aquesta història. Tens raó. Hem de continuar, però no ens podem arriscar. Quina gràcia! Enviar Cruella al meu amagatall per a recuperar el llibre. Sou molt poc intel·ligent. Ho havíem d'intentar. Què has fet en ella? Què? Què he fet? Una cosa molt òbvia, Estela. Recuperar-li la memòria. T'havia dit que no sortiria bé. Ja ho sé, no cal que m'ho recordis. No havia pensat en ella per al meu pla, però ara serà de gran ajuda. Estàs boja. Ja ho sabia. Què penseu fer ara? Seguir. Seguir? Quina insistència? No decaurem, Malèfica. Me sembla que tots aquells mons que heu recuperat
No han tornat a ser el que vos pensàveu, no? Has tingut alguna cosa a veure, no? Per què ho preguntes, Peter Pan? Me veus capaç de fer una cosa així? Sí, perquè ets dolenta. Ho aconseguirem. Sigue com sigue, la bondat sempre guanyarà la maldat. Deixa que ho dubti, Estela. El meu pla seguirà. I si no, esteu ben atents. Oh no, doncs ara sí que l'hem feta grossa. Veig que no sé ni qui sóc, no he volgut donar-me raons. Escolteu la cançó amb atenció, no hi haurà un moment molt millor. Teniu molt poques opcions, no veieu que el final ja està aquí. La bruixa, com sempre, guanyarà. Ningú, amics meus, ho podrà aturar. Ateneu a la crida del mal, aviat dormireu molt profund. S'acaba una era, la nova us espera. Acaba el misteri! Escolteu l'encanteri, ja sé que us doldrà, més no puc parar. No se'n vaig, tampoc ni qui sóc. No tan sols us puc dir, amics meus, a dormir. Acaba l'encanteri, o si no l'Estela i Peter Pan acabaran en tot. Què em passa? No els vull fer mal. Continua i ja veuràs com tot s'arreglarà. No sé, és com algo dins meu, me fes cantar. El mal sempre guanyarà. Si confies en mi, sabràs qui ets per fi. Malèfica, tens raó. Cantaré hasta que l'Estela i Peter dormin profundament. Així m'agrada, amiga. Canta, canta, que dormin per a sempre. Ara comença el misteri, en un somni us convertireu. I enteu com los ulls se vos tanquen i se anar dormint. No veieu que el final ja s'apropa i lo cos se vos va dormint. Escolteu la cançó amb atenció, no hi haurà un moment molt millor. Ateneu a la crida del mal, aviat dormireu molt profund. S'acaba una era, la nova us espera. Acaba el misteri, ja no hi ha senderi. Ja sé que us doldrà, més no puc parar. No se'n vaig, tampoc ni qui sóc, però sols us puc dir, amics meus, a dormir. Perfecte! Meravellós, amiga! Què els hi ha passat? Ho has fet genial! Genial! No pensis tan bella, amiga. Ara ja podràs recuperar la memòria. Ells m'havien dit que m'ajudarien. No, ells no ho poden fer. Sols jo puc fer que tingui efecte. No sabia que tingués poders. Sóc una bruixa? De bruixa ho ets i molt, però no tens poders. És un encanteri, màgia blanca. Sols una persona en cor pur pot fer que tingui efecte. Encanteri? Màgia blanca? Sí, un encanteri del mag Merlí. Fa molt de temps, quan jo era tan innocent com tu, aquell vell me'l va ensenyar. I després de molt de temps, l'he pogut utilitzar gràcies a tu. Gràcies a mi? No ets de fiar. No vinguis en estes cruela. M'agradaves més abans quan eres dolenta, ambiciosa. Cruela? Sí, cruela de vil. En estos mons ets pura bondat. Però quan recuperes la memòria, tornaràs a ser la d'abans. No vull ser la d'abans, m'has enganyat. Enganyat? Volies recuperar la memòria, no? Doncs quan tornis al meu món, així ho faràs. No vull tornar. Com? El que sents, no vull tornar i vull que despertes els dos xiquets. Jo no sóc una mala persona. Seràs patètica. Lo mal que han fet estos dos impresentables. Mira, jo no sé qui era abans, però tinc molt clar que no vull tornar a ser com era. Sense mi no seràs ningú.
Ets una insignificant formiga que desapareixerà quan acabem tot. Queda't si vols quedar-te aquí per a sempre. Fes el que vulgues. Estos xiquets ja no poden fer res per a salvar-te. Jo torno al meu món màgic abans de que sigui massa tard. Tot ha estat culpa meua. Si pogués fer alguna cosa... Tothom quiet! Seràs capaç. On està aquella maleïda bruixa? Oh, i aparta't! Aparta't de la xiquita! On està Peter? Ho sento molt. Si el món real tingués els meus poders, et convertiria en ratolí sense cua perquè no et poguessis arruixar les mosques i et faria desaparèixer ara mateix. Estan bé, només estan encantats, en un somni profund. Pobre Peter! Disculpa, és que no sabia què fer ni que ella m'ha enganyat. Ella, malèfica, veritat? Sí, malèfica. Sabia, tenia el pressentiment que alguna cosa no sortiria bé. No tindria que haver marxat. Perdona, no sabia què feia. No? No sabies què fes? Ni tan sols deu saber qui ets. Ja t'ho diré jo qui ets. Tu ets Cruella. Cruella de Vil, una malvada! No vull saber-ho! El que passa que el que no entenc és què feies aquí. Si Peter Pan i Estela van confiar en tu, deu ser per alguna cosa. Però no em puc fiar. Quan vaig arribar al món real, em van dir que em deia Anita. Jo ja no sóc la mateixa d'abans. Anita? Sí. Quina gràcia. Sí, però Malèfica després m'ha dit qui sóc en realitat. Bueno, i si tan bona vols ser, perquè has encantat els nois. Em van enviar a l'amagatall de Malèfica a buscar un llibre màgic, però just abans d'arribar va aparèixer ella. Trobo que ja començo a comprendre el que està passant. Només al món real pot funcionar un encanteri de màgia blanca. Clar, tu, en ressorgir en una nova personalitat, Malèfica ha aprofitat la teva bondat perquè l'encanteri tingués més efecte. Suposo, però hi ha alguna cosa a fer per ajudar-los? Bueno, la màgia dels nostres mons no funciona aquí, però... Però què? Jo vull que desperten. Però, tranquil·la, però ho podria intentar. A veure, els meus poders no funcionen, però sempre està la màgia de la làmpara. Fa uns dies, a ells, els vaig prometre un desig. Potser ara, al moment... Oh, però passa que m'ho han de demanar-me ells. Però com t'ho han de demanar? Que estan dormits? És cert, marides normes. Oi, no hi ha res a fer. Tot ha estat culpa meua. No, dona, no digues això tampoc. Tu estaves aquí, no sabies el que et fes, coses que passen de l'edat, i a veure, vulgues o no vulgues, passa, tranquil·la. No sabies el que et fes. Sí, però sigui com sigui, sempre faig mal. No, dona, no. Tranquil·la. No m'havien dit que seria tan difícil arribar al món real! No. El portal s'està trencant. Trencant? Què només mos faltava esta? I quin és el problema ara? Dona, doncs que si es trenca el portal, nosaltres mos quedarem aquí i Malèfica aconseguirà la seva victòria. Claro! Ara ho entenc. Per això Malèfica ha marxat tan ràpid, perquè no es volia aquí quedar tancada. Tranquils, que aquí no passa res, que he vingut jo per ajudar-vos. Ajudar-nos, diu. A veure, xiqueta, a veure, jo no és que dubte de la teva bona intenció, de la teva bona fe, però vos dic que tant de temps tancada allà en aquella torre, que a veure, que has de pensar que fa un mestral allí i t'hagi pogut tocar aquí el cap. Vos dic que no t'ha afectat una miqueta. Ai, Jenny, ja m'havien dit que series molt divertit. L'empresonament en aquella torre la va trastocar, no en tinc cap dubte. M'envia Merlí. Merlí? Impossible! Merlí està presoner al magatall de Malèfica. Ja ho sé que està presoner i fa temps que està presoner, però és que fa molt de temps que em va enviar aquí. No, disculpeu, perdoneu. A veure, és que no sé qui és Merlí, no sé qui és esta xiqueta, és que no sé res de res. Aquí cadascú està en les seues cabòries, ja ho podeu veure. Fa molt de temps. Tranquil·la, a poc ja ho anirà sapiguent tot, no em preocupes. Fa molt de temps, Merlí em va enviar aquí per a donar-li la màgia de la flor daurada a la recent nascuda Estela, una xiqueta amb cor pur i ment desperta. Ara sí que s'impunxen, no en trauen sang. A mi tampoc.
Merlí sabia que algun dia Estela salvaria els nostres mons. Claro, sí, jo ja ho sabia jo. El vell no estava boig, per això va enviar el Peter Pan aquí, perquè ella és la clau. Estela ha despertat la seva màgia i així ha de continuar. I Malèfica no podem consentir que aconseguisca el seu propòsit. Estela ho ha d'impedir. Sí, però saps què passa? Que Cruella... Vull dir, Anita, els ha encantat en un somni molt profund. Ja, però és que ho he fet sense voler. Tranquils, que per això he vingut. En un petit encanteri de la flor daurada despertarà sense problemes. Nena, obre els ulls, Estela del meu cor. Ens has d'ajudar, no et pot vèncer la por. Desperta't ja. Jenny? Cruella? Què feu tots aquí? On està Peter? Tranquil·la, petita, tranquil·la. Rapunzel t'ha despertat del somni. Rapunzel? No entenc res, estic molt confosa. Tranquil·la, és normal. És la màgia de la flor daurada. És molt poderosa. I Peter per què no ha despertat? No funciona amb ell aquesta màgia. Jenny, el desig que ens vas prometre. Oh, claro, sí. Així m'agrada, perquè la paraula del geni de la làmpara sempre s'ha de complir. Això sí, aguanta-la ben fort per a quan demanes el desig. Vale. Jenny, et demano que despertis a Peter Pan del seu somni profund. Pel poder que m'ha atorgat la làmpara de les 1001 nits! Peter Pan, desperta ara mateix! Gràcies, Jenny, gràcies! Pensava que em quedaria dormit per sempre! Ara sí que veig que la meva màgia traspassa fronteres! Estela, com estàs? I aquest cabell? Com? Què passa? És la màgia de la flor daurada, a mi em va afectar encara més. Oh, no, per l'amor de Déu. Hem de tornar als nostres mons. Si continuem gastant la poca màgia que tenim, se trencarà la porta i no podrem sortir d'aquí. Estela, has de continuar la teva missió. I jo em vaig, jo no em vull quedar al meu món. Disculpa, et vaig enviar l'amagatall de Malèfica sense saber les repercussions que podries tindre. Perdona, vaig jugar amb la teva memòria. Peter, no passa res, no t'has de disculpar. Gràcies a vosaltres jo no sóc Cruella de Vil. Ara el meu nom és Anita. Perdoneu, si trenco este moment tan bonic, però és que queden molts demons per a recuperar i necessitem que Estela es doni pressa. Tens raó, Rapunzel. Cruella, si vols, pots vindre a Àgrava i així allí la gent pensa que t'acollirà molt bé i pots començar una nova vida. Àgrava? Sí, el món de Jasmine i Aladín. De debò? Estàs segur? Sí, dona, sí. A tothom s'ha de donar una segona oportunitat. I si no, que li ho pregunten al pardal del Iago. I qui és Iago? Tornem-hi. Bueno, una llarga història que ja tindrem comptant mentre fem el viatge. Gràcies, Jenny. Gràcies. Peter Pan, te quedes amb Estela? Claro, ja saps que ella em necessita i encara hem de recuperar mons. Clar que sí, Peter. Està bé, si em necessiteu ja ho sabeu, només en teniu que cridar. Vinga, adeu! Marxeu tranquils, que jo em quedaré un Adeu. ratet més. Adéu. Gràcies, Jenny. Gràcies, Rapunzel, per ajudar-nos. No, gràcies a tu, Estela. Encara recordo la primera vegada que el mag Merlin va enviar aquí. La teva careta tendra i suau. I ho estàs fent molt bé, segur que ho aconseguiràs. Clar, també gràcies a Peter Pan. És que no m'ho puc creure. Tot està sent com un somni. Per nosaltres sí que ho és, Estela, ens està salvant. Un cor pur, però amb caràcter i personalitat. No sempre t'afecta aquesta màgia, però tu ho estàs aconseguint. Mireu, sabeu què? Vaig a fer-vos un regal. Un regal? Què diu?
Sí, un regal. Què és? Mira, una brúixola. Sí, i pel que sembla està trencada. No, mireu-la bé que vos farà profit. Amb tu comença un nou dia, una nova vida. Aconseguirem tot el que ens proposarem. Podrem en tot i les dos ho arreglarem. Ja ho veuràs comptant mi que les dos ho farem. Has de ser lliure i deixar els pensaments volar, perquè així segur que ho podrem arreglar. No has de tenir mai por, perquè jo estic amb tu i trobarem més amics segurs. Amb tu comença un nou dia, una nova vida. Aconseguirem tot el que ens proposarem. Podrem en tot i les dos ho arreglarem. Ja ho veuràs comptant mi que les dos ho farem. Has de ser lliure i deixar els pensaments volar, perquè així segur que ho podrem arreglar. No has de tenir mai por, perquè jo estic amb tu i segur que ho farem segur. Me pregunto, el món quan el podrem arreglar. Cada nit penso en els dolents i com nosaltres els derrotarem. No tingueu por, segur que ho farem. Tranquil·la, Estela, que ho aconseguirem. No entenc res. Ni jo tampoc. Home, si et fiques a pensar, algun sentit ha de tenir. Si no, per què mos ha donat la brúixola? Deixem-la estar. Pot ser molt bona, però està completament llunàtica. Vale. A veure on mos havíem quedat. Corre, corre. A veure... Aquí. Mulan corre al damunt del seu cavall per arribar al palau de l'emperador i avisar de l'arribada dels hunos. Allí, desesperada, crida al seu estimat capità Li Sang. Però ell, després de descobrir que l'ha enganyat durant tot aquest temps amb la seva pròpia identitat, no la vol escoltar. Mulan, valenta i decidida, decideix enfrontar-se sola al temible Sant Yu. Per què no ha tingut efecte? Jo he llegit el que ficava, no he vist res més. Mulan, Mulan! Ja vinc! Qui sou vosaltres? On està Mulan? Ho sento, però aquí no hi és Mulan. Com? He d'anar a ajudar-la. Els hunos estan atacant el palau de l'emperador i jo he de salvar-la. He d'anar per feina sense cap descans. Han vingut els hunos i no han de guanyar. Sou un pis grapat de pobra gent, així ningú mai guanyarà. Heu de ser molt més forts i valents. Tímids com un roure que s'encén per dins. Justos com balances, àgils com felins. Sou com peixos morts on és l'esforç, així ningú mai guanyarà. Heu de ser molt més forts i valents.
poc em petina els pulmons. Dia adeu a aquesta vida, encara queda molt per poder caminar. Aquests ja no poden més, encara no estan en forma. He de dir-vos un secret, no guanyarem. Cal ser constants com el riu que passa, ser com l'empenta d'un gran tifó. Ravens de llum com estels en flames i una us guiarà els vostres cors. Quan el mal arribi us caldrà lluitar. Feu les meves ordres si voleu guanyar. Veig que els vostres dits la por, au marxeu a un lloc segur. Feu-vos forts, es pot ser massa dur. Cal ser constants com el riu que passa, ser com l'empenta d'un gran tifó. Ravens de llum com estels en flames, la lluna us guiarà els vostres cors. Tranquil. Et puc tutejar, no? Sí, sí. Mulan guanyarà els Unos i serà l'heroïna de la Xina. Com? Mulan? Sí. Ho sabia. A part de ser la dona de la meva vida, també és la millor guerrera de tota Xina. Sí, Però, sí. escolteu-me, què faig aquí? Per què no estic en ella? Tranquil, estàs al món real. Malèfica ha robat el llibre dels 1000 mons. Com? Malèfica, eh? La coneixo perfectament. Esta dona ha estat per tots els mons? Sí. Fa molt de temps, Malèfica va combatre contra el meu pare. I voleu saber el pitjor de tot? Què va passar? Que va arribar a les nostres terres, suposadament per ajudar-nos, però en la seva màgia fosca va fer que tots se tornessin locos. I què va passar? Què va passar? Que va reptar el meu pare a mort. Sí, i el més fort de tot és que abans de ser vençuda va desaparèixer en un forraig de llum. No us podeu fiar. Claro que no. Tranquil, ara has de tornar amb Mulan i protegir-vos de Malèfica. D'acord, així ho faré. He de tornar lo abans possible. Xiquets desconeguts, moltes gràcies, perquè junts ho aconseguirem. Adeu. Ha passat una cosa terrible! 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 Què ha passat? Mulan ha aparegut al meu món! Com? Mulan? Sí, ha aparegut al meu món i des de que ha aparegut al meu món un caos terrible ha començat. No. La Mulan que coneixes no és la mateixa. Una força fosca l'ha impregnada. He d'anar al vostre món i ajudar-la. Déu meu... Mireu, sabeu què? M'ho anirem i ja vos direm el que passa. Vinga, anem-on, intentem arreglar-ho, anem-on. No entenc res. Massa tard! El món màgic desapareixerà i Estela no ho aconseguirà. No! Com? No és possible! El portal s'ha Els trencat. nostres mons! S'ha trencat. Corre, Peter. Tot ha sigut culpa meua. No he pogut aturar Malèfica ni tampoc recuperar els mons de les pàgines que el Peter va poder recuperar. No digues això, Estela. Per a continuar, només necessites una petita ajuda. Ajuda? Estela, la primera vegada que vaig entrar a l'habitació no creies amb la màgia i ara mira tot el casset. Però, Peter, per més que llegisc les pàgines que tu vas poder recuperar, l'armari s'ha trencat i la màgia no funciona. Ah, no? Estàs segura? Només necessites algú que t'orienta una miqueta. No entenc res. Mira, com a mi em va explicar una vella amiga, si tu tens un somni i el perseguixes, segur que al final l'aconseguiràs. Ja ho tinc, la brúixola. On tens la brúixola que t'ho vaig donar? Aquí, l'he deixat abans. Ella ens ajudarà a continuar. No entenc què pot fer una brúixola dins de tot este lío. Tu mira-la bé, mira al fons de tot. Ell vindrà i en el seu poc seny ens ajudarà.
mig estribord! Velocitat 100 nusos! Solteu la corda de la botadana! Desplegueu la veula major, que tenim el vent a favor! Pugeu, mariners d'aigua dolça! Pugeu a bord, colla de tarats! La brúixola! Qui m'ha robat la brúixola? Gràcies. No vaig mai a cap lloc si no tinc anell a prop. Perquè ella té guia, tat? Qui diu això? Escolta, estàs parlant amb el capità Jack Sparrow, propietari de la Perla Negra. Perdoneu, vostè, capità? I tu, xiqueta del món real, què feies en la meva brúixola? Me l'ha donat ella, jo no sé res, no sé res. No. Tu? Qui, la xiqueta de la torre? Maleïda. Capità Jack Sparrow, l'únic en la suficient demència per a obrir de nou el portal i aconseguir la brúixola que tant desitja. Esclar que sí. Quan he notat on era, he vingut amb tota la meva energia. I has obert d'un cop el portal. Sabia que ho aconseguiries. Esclar que sí. Moltes gràcies. És meu, va. No. Sí. T'equivoques. Li vas entregar Merlí per allò que tu ja saps. Jack ha obert el portal. Disculpa, jove. Capità Jack Sparrow. El capità Jack Sparrow ha obert el portal, sí. però em penso que no durarà molt. I tu? Tu qui ets, tu? Jo vinc del món de Mulan, no sóc de per aquí. No, vestit d'esta manera aniries bé a la meva tripulació. Com et diu? Em dic capità Lisang, per a servir-lo. Guissal? Guissal és un peix d'aigua dolça. Per a ser tripulant de la meva tripulació, tu no pots tindre un nom de peix d'aigua dolça. D'aquí en avant te diré Quinchan. Quinchan? Quinchan millor. Sí. Encantat. Rapunzel, i ara què hem de fer? Posa'l un moment així. Jack Sparrow és l'únic que ens pot ajudar. I jo, per què us hauria d'ajudar, jo? Ai, si vols aconseguir la brúixola que tant desitges, ens hauràs d'ajudar. Sí. I què hauria de fer? A veure, la brúixola et porta al destí que tu més desitges, veritat? Sí. Pues a hores d'ara, Malèfica ja sap que el portal torna a estar obert i no tardarà molt en vindre. El que hauries de fer és anar a l'amagatall de Malèfica. No. Portar el llibre dels 1000 mons i portar-lo fins aquí. No tornarem a posar ningú més en perill. Estic d'acord. Tu calla, tu. Estela, no posarem a ningú en perill. Jack no pertany al món ni dels vius ni dels morts. Malèfica no li pot fer res. I a canvi només la brúixola, de fet és que fa un temps també vaig perdre la meva estimada Perla. Sí, la lluïa la tontaire del Garfi fa uns dies. Sí, un tracte mal parat. No tindràs res a veure tu en el Garfi, no? No. Bueno, si aconsegueixes portar el llibre dels 1000 mons fins aquí i Estela recupera tots els nostres mons, tindràs la teua perla i la brúixola que tant desitges. Jo puc vindre amb tu. També sóc Bueno, ara em dic Xinchan, però també sóc capità a les meues terres i potser que t'aniria bé. No desitjo res més que poder ajudar Mulan i tornar als nostres mons. Molt bé, afegis-lo al tracte. Ei, però sense lios, que tu ets especialista. Jo, senyoreta Rapunzel, no seria capaç. A veure, Malèfica, el llibre dels 1000 mons. La brúixola es mou. Ràpid, que nosaltres l'entretindrem. Per aquí. No. Sí, ara para. Ho tinc! Per allà. Un plaer fet de negocis amb vostè, senyoreta Rapunzel. Passeu a tripulació. I recordeu, capità Jack Sparrow sempre compleix les seves promeses. Fins aviat. Passa, Xinchan. Hem de continuar. Només tenim esta oportunitat. No sé si estic preparat. I jo què? Fa unes hores no sabia ni que existíeu i ara? Ho faràs molt bé. No entenc. Oh, no pot ser. Mira't bé. Fràgil
com una flor. Encara no ets un arbre, ets un brot. Saps per què estàs a la nostra torre? Exacte, és perquè no en surtis. Sabia que aquest dia arribaria, que el meu voldries tu deixar aviat. Aviat sí, però encara no. Creu-me, amor, la mare en sap més. La mare en sap més. Escolta, la mare, el món exterior fa por. La mare en sap més, d'una forma o altra, sé que això no anirà bé. Dolents, perdona vides, herba verinosa, caníbals i ceps, la peste sí, també bestioles grans, homes amb dents rares, prou, ai, quin disgust que em dones. La mareta aquí, la mareta et cuida, un consell et donaré. Vine amb mi, vine amb la mare, mare en sap més. Qui és? La que va ser durant molt de temps la seva mare boja. Mare Gotel, què fa vostè aquí? Carinyo meu, he despertat i he vist que no estaves a la torre. Ja saps que no pots sortir d'allí sense el meu permís. Però... No hi ha però que valga. Au, va, anem. Jo no vull anar a cap lloc. Quin embolic! La porta màgica ha tornat a Mare Gotel abans del final feliç. I això és bo? Esta dona d'aquí és dolenta? Diguem que sí. Peter, vine. Gotel? Gotel? Que divertit! Li ha passat igual que a Cruella? Ha oblidat qui és? Malèfica, no me menysprés. Claro que sé qui sóc. Mare Gotel no oblida mai la seva missió. Llavors, Rapunzel estarà contenta? No gens. Qui ha obert el portal? Ho hem aconseguit. Calla! Ha vingut... Malèfica, tenim els nostres recursos. I ara que hem aconseguit tornar a obrir el portal, Estela aconseguirà recuperar els nostres mons i tots tornarem als finals feliços. Això mai! Això no pot ser! Sense el llibre màgic, sense el llibre dels mil mons, no podreu aconseguir res! A sobre, mireu quin caos que heu format! A veure, Rapunzel, carinyo meu, vine cap aquí. Vine, vine. Jo no sé quina em portes de cap, però tornarem a la torre. Des d'allí podràs veure les llums de l'horitzó que tant t'agraden. Estava al seu aire. Ai, sí. Com? Com? Jack Sparrow? El llibre dels mil mons? No, no pot ser! Bruixa, xafardera, parradora, embustera! Ha sigut més fàcil del que mos pensàvem! Tritón, aguántala! Sempre recordaràs este dia com el dia en què quasi derrotes al capità Jack Sparrow! No, Estela! No digues res o te n'empenediràs! Estela, digues l'última frase del llibre dels mil mons i tot tornarà al seu lloc. Això no t'ho consentiré. Estela, ara és el moment. Digues les Ràpid, últimes Estela! frases, ara. Ràpid, Estela, ràpid! No! Mil mons recuperarem i els seus finals salvarem. Pel poder del mag Merlí, que tot torni al seu fill. Hola? Peter? Rapunzel? Que hi ha algú? Bueno, això vol dir que, per fi, ja s'ha acabat tot.
Estela, que content, per fi, tots estem en pau. De veritat? I Malèfica ha desaparegut? Malèfica? I quan vas llegir la frase, van a parar. Peter, és que estic tan feliç, Cruella, vull dir, Anita, seguís a Àgrava? Sí, ara és la nova modista del Palau Reial. Que feliç. Estela, Àgrava està en deute amb tu. No, Peter, no m'heu d'agrair res ni res. Vosaltres vau fer que jo cregués que jo pogués veure amb els meus propis ulls el que l'amistat i l'amor pot arribar a fer. Sempre t'agrairem el casset. Hauries de marxar, no? Clar que sí, ja veuràs com aquella mateixa se torna boig al tornar-me a veure. Ni m'espera, veus? És que fins aviat, amiga! Fins aviat, Peter. Gràcies per tot. Adeu! Jenny? No crides, que no sap que estic aquí. Qui? El mag Merlí encara no ha tacat el portal i no podia anar-me'n sense agrair-te tot el que has fet per nosaltres. No m'has d'agrair res, Jenny. Vosaltres vau fer que jo cregués amb la Maixa i amb mi mateixa. Sí, mira, t'he vingut a portar un petit regal. No, no pot ser. Sí, només l'has d'agafar quan la necessites. I el geni vindrà sense dubtar. Perquè xiquets i xiquetes, la màgia no s'ha de perdre mai! Recórdame, que encara ja m'acaba recordant-me. No plores, per favor, Estela, tu ets la Clàudia, tu sempre podem tornar. Per això vull que tots junts cantem per poder recordar-me. Que encara ja m'acaba recordant-me. No plores, per favor, Estela, tu ets la Clàudia, tu sempre podem tornar. La màgia sempre tornarà.